Ui, hola Jaume, no facis soroll que estic gravant, vale? Què collons és tot això? El què? Cony, això? Què, vol fer un podcast ara, tu també, o què? Doncs no és mala idea. Tinc moltes coses superinteressants per explicar, que la gent m'ho agrairia. Dirien, oh, que bé que parla aquest noi. Però no, de moment, estic aquí, gravant unes cosetes per sobreviure per quan exploti la Tercera Guerra Mundial. Ah, clar. Que és que tu no tens Twitter? Clar, no t'enteres de les coses importants del món? Mira, t'explico. Es veu que hi ha com un beef super de heavy, vale? Entre United States of America i Iran, vale? Sí, això ja ho sé, eh? No cal tenir Twitter per assabentar-se d'aquestes coses. Jo miro en Cruanyes i m'ho expliquen. Bueno, potser t'enteres igual, però jo m'entero abans. Ara, sisplau, marxa, que haig de gravar, que si no, no gravaré mai. Però què collons has de gravar? Ai, la veritat, mira, haig de gravar la frase. Però què dius, tonto, que sóc dels vostres? La frase. En 5 minuts s'autodestruirà tota aquesta zona. I la frase. Hi ha 100 francotiradores apuntant-te al puto cabolo, o marxes o moriràs, puto imbècil, en 30 i pico idiomes, més o menys. O 40, no me'n recordo ara. Aquests àudios serien perquè sonessin rotllo per tota la zona, saps? Havia pensat en proposar-li a l'Eduard Farelo, però jo crec que la meva veu és com millor, no? Collons, quina autoestima, no? Marxa! Escolta'm una cosa, Rafael. Reis ja ha passat i el sofà segueix sent el mateix. Jaume, o sigui, estem a punt de morir tots i tu aquí preocupant-te per un puto sofà de merda. O sigui, el teu ordre de prioritats, malament, eh? Malament. Rafael, per l'amor de Déu, no em toquis les pilotes. Pilotes! M'encanten! Són superbones! El meme, del nen aquest que està com cuinant i diu, En pilot! català es diu mem, i ja l'heu cremat massa. I a part, vam quedar en que tu podies posar l'arbre de Nadal amb la condició de que per Reis vindria el sofà. I el sofà no hi és, segueix sent el mateix! Que sí, passat, que ja ho Sí, sé. collona, ja ho saps, però no has complert, eh? No has complert la teva paraula. Rafael, ha passat quelcom? Rafael? El meu papi no ha pogut comprar l'empresa de sofàs. Per què? No, no ho sé, no ho sé, no m'ho ha dit. Cony, es pregunta-li. No puc, no el puc trucar. Per? No, és perquè em va dir que no el truqués, em va dir que marxava un temps fora, però no em podia dir a on i que no el truqués. Collons, quin misteri, tu. Qui pica? És que he demanat sushi. Hola, aquí té. Gràcies. Molt bé, seran 20 euros amb targeta, oi? Iu, amb targeta, diu, quin fàstic, amb la de bactèries que hi ha. Pagaré amb el mòbil. Aquest, tinc un iPhone 11, jo. Aquest només l'utilitzo per pagar. Entesos? Dona error. Bueno, doncs ho torno a passar. Error. Joder, no tens una altra màquina d'aquestes? La màquina es diu Datafon i funciona perfectament, vull dir. Home, funciona, funciona, no funciona. Acabo de fer-la servir amb el veí de vagi. No ha donat cap problema, o sigui. Bueno, i a mi què me cuentas? Se t'haurà espatllat ara? Se m'ha espatllat en els 10 segons que he trigat en pujar fins aquí. Estàs insinuant alguna cosa? Només dic que el Datafon funciona. Escolta'm una coseta, rei, que el que cobres tu en un any, m'ho gasto jo en un brunch amb els meus friends, entesos? Wow. No, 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 que et quedi claríssim, eh? Jo puc comprar la teva vida, si vull, eh? Si et compro, a tu seràs el meu esclau. Doni'm el menjar. Veure, esperi. Quan és? 20 euros. Què fas, Jaume? No li paguis, eh? Rafael, que potser no et funciona bé el mòbil aquest o... Perdona, però el meu iPhone funciona. Perquè els iPhones funcionen sempre. No s'ha espatllat mai. Encara que sigui, no sé quin és aquest, un Que sí, Rafael, que sí, el que tu diguis. Que no li paguis! Té el menjar, té, la merda, home, ja. S'ha avançat. Però què fots? Que sí que el sushi per cul. Que m'ha dit pobre, eh? A mi ningú em diu pobre. Però si no t'ha dit pobre, però... A part que ets tu qui diu pobre sempre a tothom. Un sofà de merda, hòstia, incòmode és, joder, puto pedrolo. Rafael. Què?
Pot ser que a l'hora de pagar hagi seleccionat un compte corrent en el qual no hi hagi diners, no? Perquè suposo que deus tenir com moltes comptes corrents, no? I vagis passant els diners d'un lloc a un altre, que és probable, no? Que aquestes coses passin i aquest, doncs, no estigui buit, eh? Ja, home, és impossible que jo tingui una compte sense diners. Tot bé, Rafael?